Ara imagina per un moment que poguessis mesclar l'essència d'aquests dos personatges. Que Espanya és una gran nació i los españoles muy españoles y mucho españoles. Y el campo de Palencia ha sido atacado. Se ha atacado la remolacha. Què en sortiria d'una mescla entre en Mariano Rajoy i en Pablo Casado? Correcte, un líder superbeneitíssim que pas de dir coses com aquestes. Todos los españoles que somos catalanes con independencia de donde vivamos, igual que los catalanes son gallegos y andaluces, vivan donde vivan. Somos el partido de la unión. Vamos, atura un moment. Si un gallec és català, per aquesta regla de tres, un mallorquí també seria català, no? Alberto, te convid a que venguis a Mallorca i expliquis això en els teus. Segur que els hi agrada molt aquesta idea. Un mallorquí és català, perquè si un gallec és català, vendria a ser el mateix, no? Tu diràs, deixa de dir dois. Cony, els dois els diuen Alberto. Els dois els aplaudeixen en Alberto. No podríem agafar-nos això una micona més seriosament i quan sortim a parlar davant la gent fer propostes, dir coses serioses, no dir bajanades? Per favor, que tenim el nivell de baixa sola de la sabata.